Les festes de Nadal, d'any nou i Reis, ens porten un missatge d'alegria, de solidaritat i d'esperança en un futur millor. Això és el que ens diu aquesta Fira de Santa Llúcia, que compleix el seu 75 aniversari com una de les nostres tradicions més entranyables. El mateix que ens diuen els pessebres, les Nadales, els llums de colors, el xiu-xiu o la primera festa de cap d'any que farem al Raval davant l'Ajuntament el dia 31 a mitjanit. Són festes per compartir, per viure i per conviure. Festes de tothom i per tothom. I això inclou, per suposat, tota la gent que passa malament. Estem i estarem al seu costat aquests dies i tots i cadascun dels dies de l'any. La Ciutat del Benestar és això, una poderosa xarxa de solidaritat, de justícia social, d'igualtat d'oportunitats i de drets. Aquesta és la terrassa que volem i podem fer entre tots i totes, cada dia. Bones festes i bon any nou a totes i a tots.